Hola, bones! Ets el podcast de català d'idiomes amb en Pablo. Avui parlem de pobles amb encant a Catalunya. Pobles bonics, encantadors, que són macos. Saps que quan ens presentem a una persona nova diem hola, encantat o encantada? Doncs encantat, encantada és l'adjectiu. Encant, acabat amb T, encant, és el nom, el substantiu. I això ho utilitzem molt quan parlem de viatges, pobles amb encant. Doncs aquí a Catalunya tenim molts pobles que són molt bonics, la veritat. A la pàgina web de descobrir.cat hi ha una llista amb 35 pobles aquí a Catalunya, però la veritat és que no és suficient. Hi ha molts més pobles que són molt bonics que no hi són en aquesta llista. Potser necessitaríem una llista de 50 o 70 pobles en total, o potser més. Però bé, primer fem una mica de vocabulari que utilitzem en els viatges. Primer amb substantius. Segurament els bàsics ja els coneixes, com mar, muntanya, platja, riu, llac, poble, ciutat, bosc, camí. Però, i coneixes la paraula indret? Un indret és un lloc. Un indret pot ser un poble, una ciutat, un parc, un bosc, un restaurant, també, un temple, una església. En definitiva, un lloc. També és interessant la paraula carreró, el plural carrerons. Aquesta paraula deriva de carrer, doncs un carreró és un carrer petit. A Catalunya tenim molts carrerons perquè les ciutats així d'estil medieval tenien molts carrerons. Una altra paraula que potser no coneixes és estany. Un estany és un llac. De vegades també utilitzem la paraula bassa. Però una bassa és més petita. Un estany o un llac és més gran, té més aigua. A Catalunya tenim alguns estanys que són molt famosos, com l'estany de Banyoles o l'estany de Sant Maurici. Ara fem alguns adjectius que són els típics que sempre podem llegir a les guies turístiques. Segurament ja coneixes l'adjectiu sorprenent. Alguns sinònims són al·lucinant, meravellós, increïble, espectacular, impactant. Després, com a sinònims de bonic o maco, tenim preciós, encantador o amb encant, màgic, fantàstic, paradisíac o de somni. De somni són dues paraules, la preposició de i el substantiu somni. Un somni és el que veiem per la nit quan estem dormint, veiem un somni, doncs això. I alguns sinònims d'únic són irrepetible, singular, com cap altre, i això són tres paraules, com, cap, altre. És a dir, que no hi ha cap altre lloc igual. Digue'm, recordes algun indret espectacular o màgic? Jo recordo molts llocs, la veritat. Aquí a Catalunya tenim llocs que són preciosos, a la muntanya, a la platja i a l'interior també. A més, aquí a Catalunya tenim sort i el menjar és molt bo a la majoria de Catalunya. Així que pots visitar un indret sorprenent i menjar un plat espectacular. Bé, ara veurem alguns d'aquests llocs tan macos que tenim aquí a Catalunya. Ja hem dit dos, l'estany de Banyoles. Banyoles és una ciutat que és al costat de Girona
i té un estany que és molt maco per passejar, està molt bé. A més, hi ha una llegenda sobre un drac que vivia en aquest estany. Molts cavallers intentaven matar aquest drac, però cap podia. El drac es menjava el cavaller i el cavall. Diuen que fins i tot l'emperador Carlemany va intentar matar el drac, però no va poder. Cap guerrer va poder derrotar el drac, però sí una persona el va poder derrotar. I aquesta persona va ser Sant Mer. Sant Mer era un sant, un home de l'església, que va guanyar el drac sense cap arma. El que va fer Sant Mer és, li va llançar l'estola. L'estola és un complement de roba que utilitzen els capellans i els monjos, que és com una espècie de bufanda llarga, més o menys. Doncs Sant Mer va llançar aquesta estola al drac i el drac es va tranquil·litzar, es va calmar i es va fer amic del sant, va marxar de Banyoles i Sant Mer i el drac van anar a l'ermita, una ermita és una petita església, doncs van anar a l'ermita de Sant Esteve de Guialbes. I el drac i Sant Mer van ser amics fins que Sant Mer va morir de vell, quan ja tenia molts anys, doncs es va morir, i el drac també es va morir després. Però bé, continuem parlant de pobles amb encant. Això era l'estany de Banyoles. L'altre estany que hem dit al principi de l'episodi és l'estany de Sant Maurici, que és el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, que està als Pirineus. Si t'agrada la muntanya i la natura, la veritat que aquest lloc és molt recomanable. També a la muntanya, però no és un parc, sinó un poble, és Camprodon. Camprodon és un poble molt petit a la muntanya, a la província de Girona. I Camprodon és molt famós per dues coses. Una, perquè té un pont antic, romà, que és molt maco i passa el riu, es veu la muntanya. La veritat és que és molt maco. I la segona cosa per la que és famosa és per les galetes. Hi ha una marca catalana de galetes que es diu Birba i són originàries de Camprodon. La veritat que són unes galetes bones, les fan amb bons ingredients i naturals. També a la muntanya, però al sud, a la província de Tarragona, hi ha un poble molt petit que es diu Siurana. Aquest poble està elevat, és a un nivell alt i té un paisatge molt maco. I també té una llegenda sobre una princesa que va saltar amb el seu cavall pel precipici perquè no volia que els enemics la capturessin. Segons la llegenda, una gent dolenta va atacar aquest poble i volien capturar a la princesa, però ella, per tal de no ser capturada, va saltar amb el seu pobre cavall pel penya-segat, és a dir, es va suïcidar. Un penya-segat o un precipici és això quan a la muntanya de cop i volta no hi ha més camí i només hi ha una paret molt alta de muntanya i hi ha molts metres cap a baix. Això és un penya-segat o un precipici. I bé, continuant amb la llista de pobles, la veritat és que tenim molts més pobles preciosos a les muntanyes de Catalunya, però per no fer aquest episodi massa llarg, ara veurem alguns pobles que tenim a la platja. Segurament el poble de la platja de Catalunya més famós és Cadaqués. Aquí a Cadaqués va viure el pintor Salvador Dalí. Bé, tècnicament va viure just al costat de Cadaqués, no exactament al centre del poble.
Però el poble, Cadaqués, la veritat és que és increïble, és supermaco. La majoria o totes les cases són blanques i té la platja, el mar, i la veritat és que és molt maco. Això sí, per arribar a aquest poble has d'anar amb cotxe per una carretera, que és una carretera que puja per la muntanya i després baixa per la muntanya, i és una carretera molt estreta, petita. El camí és una mica perillós i llarg, però la veritat és que val la pena visitar el poble. Jo et recomano anar-hi a la primavera o a partir del setembre-octubre, perquè a l'estiu hi ha molta gent, potser massa gent. I clar, és molt difícil aparcar i trobar restaurants, i pels carrers hi ha molta gent. Jo per això prefereixo viatjar a la primavera o a finals de setembre, que hi ha menys gent. De Cadaqués continuem el que per a mi és el meu poble preferit de Catalunya, de la platja, que és Tossa de Mar. L'accés tampoc és fàcil, però sí és més fàcil que arribar a Cadaqués, i és un poble també que és petit, però és molt maco, la platja és molt maca, té un castell, unes torres, una muralla. Està molt bé, la veritat és que és molt maco. Un altre poble molt famós de la platja és Calella de Palafrugell. I el nom és una mica llarg, com veus, Calella de Palafrugell. I aquí és molt important la segona part, de Palafrugell, perquè hi ha un altre poble que es diu Calella, però potser no és tan maco. Calella és a la província de Barcelona, també té platja. En canvi, Calella de Palafrugell és més al nord, a la província de Girona, és més petit i potser té més encant que Calella. Calella és més massiu. En canvi, Calella de Palafrugell és més petit i més tranquil. Això sí, a l'estiu també hi ha molta gent. A la platja també és interessant visitar el Delta de l'Ebre, que és al sud de Catalunya, més avall de Tarragona, que és a la frontera amb la Comunitat Valenciana. El Delta de l'Ebre també és maco perquè els flamencs, aquells ocells grans de color rosa, també venen aquí al Delta, i bé, és un lloc interessant per visitar si t'agraden els ocells. I bé, ja per acabar l'episodi diré alguns noms, així ràpid. M'agradaria parlar de més pobles, però és que si no l'episodi serà massa llarg. També a la província de Tarragona tenim un poble molt maco que es diu Miravet. A la província de Barcelona hi ha un poble molt petit a la muntanya que es diu Rupit. A la província de Lleida hi ha un poble que es diu Viella, que també és molt maco, que és als Pirineus. I per acabar, dos més. A la província de Girona. Un poble que es diu Pals, que és a prop de la costa, molt a prop de la costa, però no exactament, és a dir, no té platja. Pals és un poble medieval que és molt famós per l'arròs. L'arròs de Pals és molt famós. I, per últim, Besalú. Besalú és un poble també medieval que és molt bonic i té un pont d'estil medieval que té més de 1000 anys. I és un pont així llarg que també és molt maco. I bé, ara sí, això és tot per l'episodi d'avui. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me i ens escoltem al següent. A reveure!